I seguim parlant del Ball de Diables de Bigues i Riells del Fai, perquè a través del tradicional acte sacramental que simbolitza la lluita entre el bé i el mal, els diables han explicat la llegenda de la seva colla. Als personatges de Llucifer, la Diablesa i Sant Miquel s'hi ha afegit un tercer, la Bruixa. També un nou escenari, Sant Miquel del Fai, l'espai natural que, segons explica la llegenda, ha portat la religió a les muntanyes. L'actuació també ha comptat amb els versots més punyents de la colla, que han disparat contra les obres al municipi i una piscina municipal que mai arriba. L'autor, l'escriptor de Bigues i Riells del Fai, Pau Joan Hernández. I compartir passions de cama i gresca.